Vindré. Amb les passes silenciades, amb les ales amagades, vindré. Amb el cor al galop, desbocat per la pressa en sentir el teu tan a prop. Mentre escrius en el no-res el pensament més neguitós. En solitud. El cos nu. Els ulls vessant somnis perduts. I la ment atapeïda de tantes quimeres buides. Vindré, sense dir res. A abraçar el teu silent, a estimar. Com només tu i jo sabem fer. A donar pau al teu cor que batega clams d'amor, vindré.